el dia 1 d'octubre vam assistir a l'episodi de violència massiva, de violència institucional més greu des del punt de vista quantitatiu i qualitatiu que s'ha produït mai a la nostra ciutat. Estem parlant de milers de persones que volien exercir el seu dret a vot i que, malgrat fer-ho de forma pacífica, van ser de forma massiva víctimes d'una violència que nosaltres considerem desproporcionada. Han sigut ateses al voltant d'unes 300 persones en l'oficina de l'ONED. La conclusió més destacada és que, tot i que la intervenció policial tenia la cobertura d'una resolució judicial, va haver-hi en l'aplicació, en l'execució d'aquesta resolució, un ús excessiu de la força. Una de les conclusions de l'informe, a partir del relat de les víctimes, és que sembla que aquesta violència tenia com a objectiu desmobilitzar, crear el pànic entre la població per tal de desincentivar, desmobilitzar a la gent que encara no havia anat a votar, doncs de fer-ho, no?